Bon dia. Entre setmana la Marieta és la que sempre s'encarrega de despertar la nena perquè és molt dormilega. Però dissabtes al matí ja porta un ratet, ara desperta. Dissabtes al matí és el dia que li agrada llevar-se d'hora i començar amb les seves activitats. Ja he aprofitat una siesteta de la nena per anar a córrer i ara la tenim esmorzant aquí. Ara anirem... On anem exactament, bé? Al Scandinavian Spring Market. Scandinavian Spring Market. Fins ara. Ja estem tots dutxats i arreglats i ara... Ja estàs tu ja o què? Que mossegues la pinta? Hosti, està superguaro això, Victor. Quina cua brillant. Nena, quin topem, és estupendo tu, eh? Oh! La Maria ha decidit instal·lar-li 2 antenes a la Dylan perquè agafi més cobertura, oi? Sí. Tut. Li poso una que queda fatal. És pequeña. Fem una només? Apa aquí. Parem. I ara la Maria ens explicarà què és el mercat aquest. És el mercat Escandinau? escandinau. I tenen productes escandinaus. Yes. Poden tenir... Jo no sé si per quin et ve, Què hi haurà? Un Ikea? No. Aquí no ens importaria viure aquí. Pickle herring, no? Ah? Pickle herring. Pickle herring, això no sé què és, però sona escandinau. És típic escandinau. Què és? És un Peix. peix. Hi haurà Sí? el Giant Moomin. Dylan. Hi haurà el Giant Moomin. Giant Moomin, que és com una d'això de dibuixos, no? Sí. O alguna així? Uns cartoons escandinaus. Ahà. I hi haurà coses. Coses escandinaves, essencialment. And you did right from the start. A punt d'arribar al mercat.
Missing someone. Està ple d'americans, no? N'he escoltat molts. Ui, Hot dog 300 pounds. t'és tirant a cara. Is there normal? Missing someone. La Maria s'ha comprat uns Candy hash. Candy Hash. Què havia de ser això? Patates? Ou? Hash browns, pastanaga, ou ferrat, bacon. Això lila no sé què és. Pickles i Ahà. rye bread. La neni ha perdut la cobertura i se'ns ha apagat. Maria, impressions del market? No, petit. Petitet, oi? Era una més... Jo m'imaginava aquí... I no hem vist el Giant Moomin. Jo crec que sí. Ah, tu l'has O sigui, vist? jo n'he vist un. No era Giant. Va, no sé com Era una persona vestida de Sí, Moomin? sí. Sí, crec que era això. Ah, això, clar, dir-li Giant a una cosa de... Però, bueno, ha sigut interessant, però una mica decepcionant. El hot dog està molt bo. Molt bé, boníssim. Jo m'he fet un hot dog i unes mandonguilles, i la Maria s'ha fet un hot dog i això que està menjant ara, les Candy Hash. Anem per aquí? And you deserve. And you did it right from the start. And you did it right from the start. Missing someone. Que vas contenta d'aquí al darrere, eh? Missing someone. Missing someone. Is this normal? Missing someone. Tu he quedat per... Buscava amb una... Oi, No service between Liverpool Street and Sheffield. Buscàvem una cafeteria. No l'hem trobat. Pujarem al metro, li donarem menjar a la nena i veurem... Estem anant cap a casa ja. I am sad and so down. I am sad and so down. Ja hem arribat a la nostra estació. Ara agafarem l'autobús i cap a casa. Hem arribat a casa, hem fet banyet, hem banyat a la princesa. A tu. Ha sigut un bon dia, tot plegat. Espero que el primer bloc en català us hagi agradat i si no, doncs ja en faré més, tu. Ben aviat. Ara. Bé, fins a la pròxima. Adéu, nois, fins aviat. Adéu, bon guard. Adéu, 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 adéu.